de la meva biografia sí que vull destacar que el meu pare va ser un metge de capçalera excel·lent de Torelló i de la mà del meu pare i la meva mare, que també era infermera, vaig aprendre els principis de la medicina humanista. I els principis de la medicina humanista són el nucli fonamental, essencial, de l'atenció pal·liativa. És amb aquests valors i aquests comportaments humanistes dels metges i de les infermeres i dels altres professionals que un s'adreça i s'aproxima a les cures pal·liatives d'una manera més natural. O sigui que vaig tenir avantatge. I després vaig aprendre medicina, perquè primer s'ha de ser bon metge, abans de ser metge de cures pal·liatives. Vaig estudiar oncologia a Sant Pau i després em vaig formar a Anglaterra en cures pal·liatives i penso que amb altres col·legues, companys i companyes, vàrem iniciar ja als anys 85-87 el desenvolupament de les cures pal·liatives a Catalunya i aquí sí que he estat a tots els llocs de l'AUCA, des de domicili fins a l'hospital, fins a l'administració, fins a l'ICO, a l'Organització Mundial de la Salut i en els darrers pocs anys tota la vessant acadèmica d'això, que això és una necessitat de coneixement de tots els estudiants de Ciències de la Salut i, per tant, desenvolupar a la càtedra de cures pal·liatives i a la Facultat de Medicina com aquesta plaça de catedràtic, que és important perquè és la primera que hi ha hagut a l'Estat en el que nosaltres parlem i treballem amb els estudiants de medicina com ser bon metge. I la primera assignatura es diu el metge ideal, que és quins són els valors i els comportaments d'un metge ideal contrastat amb els pacients i amb les persones de la societat per veure si podem construir aquests metges que tinguin les 5 Cs, que és competent, conscient de totes les dimensions, compromès amb els pacients i amb les famílies, compassiu per entendre i acompanyar el patiment i cooperatiu per fer-ho d'una manera cooperativa amb els altres professionals i amb la societat. Llavors, aquestes 5 Cs les construïm amb estudiants de medicina i pensem que això és el futur. Vaig tenir l'oportunitat, a part d'aquesta estada a l'Organització Mundial de la Salut, que era més de plantejar les cures pal·liatives d'una manera internacional i veure com es podia aconseguir que els governs ho insertin, amb el model que vam instaurar a Catalunya fa més de 25 anys, també el programa d'atenció a l'atenció integral a persones amb malalties avançades de la Caixa des de fa 11 anys, que realment ha desenvolupat àrees molt essencials de les necessitats, que és els aspectes psicosocials i espirituals, que calia desenvolupar-los amb més intensitat, amb més cura, i jo penso que en aquests 11 anys hem creat 42 equips, també uns quants a Mèxic, i a Portugal i a Hong Kong, a diversos llocs, i han atès 180.000 pacients i 250.000 persones familiars i han creat una gran ona de coneixement de fer aflorar aquestes necessitats que estaven una mica ocultes, que és el que diem necessitats essencials, que són la dignitat, l'espiritualitat, la transcendència, el sentit de la vida, que afavoreixen molt que et moris en pau, que són factors determinants individuals. Després hi ha uns altres que depenen d'altres factors, però aquests són els individuals, els personals, els íntims, que fan que visquis la vida i el seu final d'una manera el més digna i acceptable possible. Aquesta pandèmia ha irromput d'una manera brutal, amb una intensitat, amb una extensió i amb unes característiques tan especials que ha generat unes necessitats, no sé, una manera d'expressar-ho seria que són les necessitats pal·liatives multiplicades per 100, que és tot el que nosaltres havíem anat covant i havíem anat treballant d'una manera més pausada, amb una extensió d'això de primer malalts de càncer, després malalts crònics avançats, a la comunitat, de com prendre decisions, de com adaptar-se, com fer que les famílies i els pacients s'adaptin
d'una manera gradual la malaltia avançada i els professionals els acompanyin, doncs tot això de cop i volta es presenta d'una manera brusca, sobtada, i afecta a milers de persones amb una intensitat de patiment enorme i, a més, amb moltes dificultats per practicar tot això que nosaltres practicàvem, no dic que relaxats, però sí ben fet, no? Els equips domiciliaris, els famosos pares d'atenció pal·liativa que anaven fent, que és tota aquesta feina comunitària amb els equips d'atenció primària. Doncs tot això, de cop i volta, en 15 dies es modifica a finals del mes de febrer i afecta tot el sistema, totes les persones, tots els professionals i les famílies i la societat. I, per tant, bé, la primera reacció és dir què podem fer per donar resposta a això, i la resposta l'ha donat tot el sistema, no només els equips de pal·liatius, sinó tot el sistema, i té aspectes formidables de resposta i també dificultats formidables de tot l'impacte que ha tingut. Les dues vessants, una gran resposta de compromís, de competència, d'insertar la compassió d'una manera gradual amb tot això, amb iniciatives personals, iniciatives d'organitzacions, iniciatives professionals i individuals i col·lectives, però amb aquesta intensitat que ens ha fet a tots trasbalsar. És un trasbals molt important i un preu molt elevat en vides i en patiment. Es parla de l'epidemiologia, del contagi, de les persones que són positives, de les que sembla que són positives, i de les que ingressen, de les que tenen problemes greus i de les que moren, però això és l'epidemiologia, que és i de les característiques, però hi ha una epidemiologia del patiment també, que és tot el que ha patit totes les persones que estan patint aquesta malaltia, i l'enorme caudal d'impacte emocional, psicològic i social que està tenint aquesta evolució. És a dir, que hi ha uns números que no podem oblidar i unes accions que no podem oblidar, preventives i curatives també, de mirar de salvar el màxim de persones, però també hem de tenir molta cura de tot l'impacte que està tenint això amb la qualitat de vida i amb el patiment de les persones. Aquesta resposta inicialment ha estat, ho comentàvem l'altre dia, endorfínica, és una resposta de sobreactuació amb uns objectius que molt inicialment eren curatius i d'atenció sanitària directa, perquè arribaven milers de pacients, eren diagnosticats milers de pacients a la comunitat, a les residències, als hospitals, i una resposta personal, professional, i a més una resposta organitzativa, de dir, ara ens inventarem unes unitats de pal·liatius. Ara els equips de primària trucaran als pacients i tindran maneres d'intervenir diferents, reordenaran. Ara a les residències intentarem adaptar-nos a una situació que és un embat enorme sobre les persones que estem atenent. I llavors aquesta resposta que jo qualifico d'endorfínica té característiques d'hiperactivitat, una resposta formidable de compromís, és formidable, i que inicialment era molt aguda, era molt sanitària, i a poc a mi m'ha fascinat això, ha anat incorporant, al principi hi havia aquesta resposta així, i després ha anat incorporant elements que podríem dir pal·liatius, que és de compassió. O sigui, primer és, ara decidim si ingrés intensius o no, però a poc, i en poc temps, perquè això són 6 setmanes, 8 setmanes, han anat apareixent les formes, els comportaments de la compassió. Llavors, una infermera, perquè la coneguin d'una manera personalitzada, es posa el nom perquè va disfressada i protegida i posa el nom aquí perquè els pacients l'entenguin. Una altra infermera, perquè les infermeres són més cuidadores i més potents, sosté el mòbil perquè es pugui fer una audiotrucada
o un iPad i de vegades trucades d'un contingut enorme, no? Despedides, per exemple, o una família organitza un funeral online, per exemple, i ho viu amb la mateixa intensitat que si fos presencial. No? I, per tant, tot això, aquestes respostes individuals, professionals, i després de les organitzacions, no? Que comencen a... Uns fan mascaretes perquè els que les tenien que fer no estaven fent-les, no? I llavors fan mascaretes, els altres donen suport, és a dir, hi ha hagut com una gran onada de, jo li dic, de compassió, no? Que té una part molt intensa, molt bonica, i una part també molt fragmentada perquè cadascú feia el que podia, no? Davant d'aquesta situació. I jo crec que això no és més que una resposta molt pal·liativa, no? Que no sempre han liderat els equips de pal·liatius perquè estaven també desbordats, però que tothom ha intentat jugar aquest paper amb més o menys èxit, no? Però sí que ha estat molt potent. I jo crec que això és la primera constatació, no? Aquest compromís de tanta gent, de tantes organitzacions. Ara bé, això que és endorfínic, no? I que ha estat efectiu perquè encara que hi ha hagut molta mortalitat, també s'ha salvat molta gent, moltes vides, s'han fet prevenció, s'ha fet pal·liació com han pogut, no? En aquestes situacions tan difícils. Això que ara potser no és tan palès, té impacte, perquè ara no és un moment reflexiu, és un moment d'innovació i de resposta, però és poc reflexiu i d'autocura, no? La impressió que es té, no? Quan parles amb les persones que són més de la trinxera, no? De la vida quotidiana, de l'atenció de pacients, és que estan amb aquest compromís i amb aquesta dedicació. Però aquí sota d'aquí, hi ha processos de fatiga per compassió, de cremament, de risc, no? De risc per la salut, de risc d'addiccions, de risc de patiment, que en aquest moment queda ocult, no? Queda ocult amb tota aquesta onada, no? D'hiperactivitat, però que anirà sortint i que hem de tenir present per cuidar-los, precisament. Perquè si no ho fem, tindrem segurament efectes a mig i llarg termini que seran, no dic devastadors, però sí molt rellevants per la qualitat de vida i també per la mobilitat de les persones. Això pel que fa als professionals. I hi ha sectors dels professionals que jo penso que han tingut especialment aquest impacte, que l'han patit, no? Jo estic molt preocupat i molt dedicat i hem fet protocols, no? I d'ajuda a les persones que treballen a residències, no? Aquest és un sector que ja tenia debilitats molt importants, no només del finançament, sinó també del concepte, del reconeixement que estaven atenent persones molt malaltes, que no eren persones autònomes, sinó que ja tenien moltes dificultats amb això, amb limitacions professionals, amb limitacions salarials, amb limitacions de formació, i era un tema d'estructura, no? No és un tema anecdòtic, sinó que ja fa temps, no? Que ens preocupava aquest tema a molts de nosaltres, i la crisi Covid colpeja aquest sector d'una manera molt més brutal, no? En part perquè les persones que hi són més vulnerables, en part perquè estan juntes i en part perquè hi havia una sèrie de dèficits que en aquest moment es manifesten més, no? Llavors, les condicions perquè un professional pateixi més, amb tota aquesta ona endorfínica, és perquè està tenint una malaltia que no coneix i, per tant, hi ha molta incertesa, i també pels pacients, una incertesa de dir em curaré, em moriré, tindré la pneumonia, quan vindrà la pneumonia, no? Els que hem tingut símptomes lleus, sempre penses, bueno, a veure, què passarà el 7è dia que diuen que es pot empitjorar, no? A més d'això, molta gravetat i patiment de pacients, de vegades sense les eines formatives o de recursos, que jo no estic parlant ara només de la protecció, sinó dels recursos, de tenir que utilitzar recursos molt escassos,
tenir que prendre decisions ètiques molt difícils d'assignació de recursos, tenir que prendre decisions amb els pacients amb totes les limitacions de les barreres, no? Que tu saps, no?, que havíem parlat fa molts anys de les condicions per a una comunicació efectiva i dèiem que no hi ha d'haver barreres, i tot això prenent aquestes decisions en un temps, en poc temps, no? Amb processos que fèiem en mesos es tenen que prendre decisions en poques hores o en minuts, no dic en segons, però sí en minuts o poques hores, i tot això genera, junt amb la por de ser infectat, amb dèficits que jo crec que han estat enormes de protecció, no? Perquè també és un factor determinant el saber que estic fent tot això, ho faig, sé que tinc risc, però aquest risc m'afecta, i ho hem vist amb la morbilitat que hi ha hagut de professionals. Nosaltres tenim companys que han mort, companys que les han passat molt canutes, que han estat ingressats, alguns que encara hi són, que han estat intensius i que ho han fet de bon grat, han estat atenent pacients, no?, d'una manera totalment compromesa, però això no deixa de tenir impacte, no?, perquè fas això. Si estàs en una situació d'una resposta enorme del teu compromís, no? I, clar, tot això en conjunt, tot aquest conjunt, és el que ara s'està resolent d'aquesta manera, tan hiperactiva, però el que a mig termini es pot preveure, no?, que hi haurà impacte amb això que diem la fatiga per compassió, perquè algú que ha intentat practicar la compassió amb totes aquestes dificultats és un esforç addicional, que ha tingut que prendre decisions difícils, que es queden gravades, no?, d'assignació de recursos. En el cas de les residències, que a més hi ha hagut poca consideració també, no?, i poc respecte pels professionals, que molts ho han fet molt bé, sense recursos, sense suport i amb aquestes dificultats, i tot això a mig termini tindrà aquests efectes que hem de considerar també, no? Bueno, jo crec que aquí hi ha respostes també positives. El primer que se'm va acudir, no, és que realment, si jo crec en els valors del compromís i de l'humanisme, en el cas dels metges, però també dels professionals de la salut, aquesta és una ocasió per practicar aquests valors, no? Els valors del compromís, de la compassió, i faré el que pugui. Això m'ajuda perquè vocacionalment he escollit això, per tant, tinc l'oportunitat d'aplicar aquests valors i ho faig. I, de fet, molts professionals viuen activament aquesta expressió de valors i n'estan orgullosos, no? Jo estic orgullós de ser metge paliatòleg i orgullós dels companys i companyes que estan donant aquesta resposta. La segona recomanació jo penso que és viure això amb equip, no?, amb una comunitat, i també hi ha molts exemples de la pertanyença, l'autoestima d'estar pertanyent a un hospital o un equip d'atenció primària o una residència que fa aquest esforç, que el comparteix, no?, que supleix les baixes, i llavors hi ha molts exemples d'aquesta autoestima, no?, que és aquesta autoestima. Estem orgullosos de formar part d'aquest equip d'atenció primària, d'aquest hospital, d'estar donant aquesta resposta, i tirem endavant i estarem molt contents estem obtenint aquests resultats, no només dels aplaudiments d'això, sinó que és de tot el reconeixement que tenim entre nosaltres i compartim amb equip. Crec que el tercer és que s'ha d'assegurar i exigir protecció, perquè no podem fer això amb riscos tan importants sobre la nostra salut, perquè això és suïcida, no? Si nosaltres no podem, és com si algú es posa a rescatar rescats de muntanya i no té l'equip, no? Llavors és molt difícil. Tens que tenir es pot entendre que no s'ha pogut dotar de tots els recursos a tothom d'una manera immediata, però també s'ha d'entendre
que no podem anar desprotegits d'aquesta manera i que això és un tema urgent i que és rellevant, no és irrellevant aquest tema. És molt important perquè és com tenir aquest compromís i alhora que no tinguis aquesta protecció i aquest suport et fa vulnerable, et fa especialment vulnerable. Perquè si no tinguessis el compromís no t'infectaràs, però si hi vas, si estàs atenent, necessites això. I després jo penso que també cuidar-se personalment, identificant els factors de risc, no? Cuidar-se amb el que un tingui com a eines de cura, no? Que en aquest temps no són molt reflexives, és descansar, relaxar-se, una dieta equilibrada, utilitzar les eines que són relacionals, no? De la gent que t'estima, la música, per exemple, també, perquè una passió segons Sant Mateu també va molt bé, segons com, o altres músiques també. I l'última jo penso que és deixar-se ajudar, perquè encara que no hi hagi temps, no? Encara que sembla que és una inversió que no tens temps per cuidar-te, si tens símptomes, no? Si estàs angoixat, si no descanses a la nit, hi ha equips i professionals competents. Amb la Fundació Galater, la Fundació La Caixa, hem posat en marxa un servei d'atenció psicològica gratuït, quotidià, de cada dia, i que ja està atenent a més de unes 400 persones que en aquests pocs dies en els que ha començat i realment funciona. I han identificat alguns casos d'impacte sever. I després veurem a mig termini quina és l'evolució d'això, però és previsible que quan baixi tot aquest suflé endorfínic aparegui totes aquestes altres conseqüències. I per tant, això jo penso que sí que, igual que en el cas de les famílies, hem de tenir molt present que hi haurà aquesta onada, em sembla que aquella gràfica que ara és una gràfica molt aguda d'aquesta, tot el que no s'ha fet, que els malalts crònics, la detecció precoç del càncer, tot això pot aflorar, tot el que no hem pogut fer perquè hem estat dedicats a això altre, i després tot el tema de salut mental, els aspectes psicosocials, els aspectes econòmics, tot l'impacte aquest, que és la tercera ona, el que ve després, que és a mig termini, quan baixi tot això. Això els experts ens diuen que és ansietat, depressió, risc d'addiccions, que seria més greu, i en un petit percentatge de casos problemes més greus de salut mental, que són els menys freqüents, però també hi ha això. Però jo crec que és aquest estrès posttraumàtic o aquesta fatiga per compassió i que té bon pronòstic en general, però requereix una identificació i una intervenció. Normalment les intervencions, això hi ha experts que ho estan treballant, però són d'unes 3 o 4 intervencions psicològiques especialitzades, van molt bé per adreçar totes aquestes dificultats d'adaptació emocional a aquesta situació. Jo crec que és la impotència aquesta, no sé, primer, tenir que afrontar aquesta situació, potser sense preparació, sense instruments, sense eines, sense recursos, i a la vegada prendre decisions complicades, perquè no és un problema de treballar poc o molt, que es treballa molt, però és un problema de com es treballa i quines decisions es prenen. I després hi ha tot el patiment que es recull i que no es pot afrontar, encara que un faci el que pugui per afrontar-ho, però tot això, encara que haguem de passar visita molt ràpid perquè tenim molts pacients, si molts d'ells estan en un patiment intens, això també es nota, I per tant, tota aquesta ona de patiment té que influenciar segur, encara que no ens n'adonem d'una manera explícita. Però a mi, personalment, em sembla que el fet de tenir que prendre decisions amb pocs recursos,
decisions dures d'assignació, i per això nosaltres vam treballar aquest document, no?, de presa de decisions a residències o de decisions per les UCIs, no?, que és, tu no ets el responsable de que hi hagi recursos o no i has d'administrar uns recursos escassos d'una manera compulsiva, perquè quan tens temps és diferent i amb una presa de decisions en els que potser amb el pacient és difícil, no?, fer el que dèiem, la planificació de decisions anticipades, que si tens temps, aquestes decisions, no?, si li passa alguna cosa, si vol anar a l'hospital o no, o si, que normalment es donaven d'una manera gradual i no tan compulsiva, no tan aguda, ara s'han de prendre d'aquesta manera. No? Jo crec que això és molt difícil, que prendre decisions d'aquest estil, que saps que estàs jutjant, no? I que no tens tots els elements, que ho has de fer ràpid, amb bona fe, amb els principis ètics de beneficència, de no fer mal a ningú, però que saps que estàs afectant i decidint aspectes crucials de la vida de les persones i de la seva qualitat de vida, de la seva supervivència. Jo crec que això és impactant. Jo crec que el punt dels casos lleus, la incertesa és fonamental perquè no sabem exactament. Perquè quan un té una grip, això també ho hem vist amb càncer o amb altres malalties, no? Que és, si tu saps més o menys per on van els trets, no? I saps, tens una idea de com poden anar l'evolució de la malaltia, però en aquest cas, fins i tot els casos lleus poden empitjorar i empitjorar d'una forma aguda i molt greu, no? I tenir problemes molt importants i coneixem casos. I a més també no necessàriament relacionats amb l'edat, perquè coneixem tots una prevalença de problemes greus, de complicacions greus, amb aquesta franja d'edat de 55-65, que són persones que considerem joves, que no són, i que també tenen això, i que no sempre està relacionat amb tenir patologia crònica prèvia. Jo crec que aquesta incertesa genera molt impacte. I després, viure la situació de malaltia més avançada, no? Més greu, en solitud, és enorme. I ja no parlem del final de la vida, no? Perquè al final de la vida, per viure en pau al final de la vida, hi ha condicions que són intrínseques personals, no? Que és el sentit de la vida, els valors i com afrontem això, no? I sabem que aquest és determinant, però hi ha un altre factor determinant que és viure aquest procés acompanyat de les persones que estimes, no? És cert que les infermeres fan una bona pal·liació d'això, perquè diuen, i és veritat, els hi donem la mà i quan estan en una situació avançada, sí, però jo la mà que vull, no? Que és, la mà que vull és la mà que m'estima més i els meus fills i les persones del meu entorn, la meva esposa, i vull viure-ho més directament amb ells. Llavors, jo penso que això que s'ha anat adreçant a poc a poc, perquè al principi era molt radical el no deixar, evitar la presència, no? Perquè hi havia un predomini de tota aquesta por del contagi, però després hi ha el contagi del patiment, que també és un contagi que potser no es medeix amb les serologies, però es medeix amb el patiment que això genera per pacients i per famílies, no? I llavors també és interessant veure tot el que s'ha fet per pal·liar això, no? Que és els tablets, gent gran que l'ajuden a tenir videoconferències, etc. I penso que això ajuda molt i tot l'esforç, sobreesforç que fan els professionals de la salut. Però que també tenen barreres, no? Perquè hi ha barreres de caràcter físic, però algú que és competent i compassiu, amb barreres també ho practica. Algú que és empàtic també amb barreres ho practica, perquè pot dir, si poso el nom, miri, em sap greu que hi hagi aquesta barrera, però jo estic amb vostè, estic compromès, atenc les seves necessitats, l'escolto, l'acompanyo, no? Llavors, això també es pot fer amb un traje d'aquests que és una barrera molt important, o 1,5 metres també, no?
I això també és un bon exercici, diguem, de flexibilitat pal·liativa, no? Perquè és dir, no sempre un té les condicions per fer una comunicació efectiva i eficient amb els pacients i les famílies, no sempre es dona. Això ja passava abans, perquè quan no teníem temps o no hi havia una saleta per informar els familiars a hospitals d'aguts o a molts altres llocs, ens disculpàvem per tenir que parlar de coses molt serioses en un passadís i ho fèiem, no? I les persones ja identificaven que aquell professional estava fent això, no? I també el patiment dels familiars és enorme perquè les condicions per viure-ho i acceptar-ho i tenir el mínim d'impacte de dol també tenen que veure, igual que amb els pacients i els professionals, amb que hi hagi hagut un procés gradual, que no hi hagi hagut aquesta incertesa, amb el grau de patiment que observes en el teu familiar que està en aquesta situació greu, que si està ofegant-se amb dificultats respiratòries, no? amb el risc d'infecció i de contagi teu i dels altres, i amb la dificultat d'estar present, no? I de cuidar. Llavors, tot això són factors que ajuden a generar el dol, a processar el dol de la millor manera possible. Llavors, a més, el tema del temps també és important, Fulvia, perquè això ens ha passat en 6 setmanes, o sigui, no han tingut aquest temps d'evolució, d'adaptació, no? En el que vas adaptant-te, que sempre hi ha descompensacions, que es tornen a ajustar. Cada progressió de la malaltia un fa aquest esforç, el pacient, la família, l'equip i la presa de decisions i tot això en 6 setmanes, no? Que és aquesta persona que estava bé, en 6 setmanes arriba a ser un malalt terminal i està ingressat a intensius i no puc parlar amb ell, no? Això és un factor important. Una vegada més hi ha hagut també moltes reaccions de pal·liació d'això, no? Que intenten pal·liar això. I crec que també hi ha hagut un canvi en aquestes 8 setmanes d'afavorir la presència, de donar informació als familiars, o sigui, les organitzacions s'han posat d'acord, no? I han establert protocols. Hi ha hagut un editorial del New England molt recent de dir, escolti, que han d'estar acompanyats, què vol que li digui? Que es protegeixin. De vegades amb dilemes ètics, perquè no hi havia protecció pels professionals i en canvi venia un familiar. O sigui, han viscut i estem vivint dificultats que eren impensables, no? Perquè, per exemple, tenir que en una residència decidir si tens només una protecció, no? Un EPI, i si el familiar la pot utilitzar en lloc d'un professional és una decisió ètica molt important perquè has de valorar el risc i el benefici de cada cosa i l'has de prendre tu individualment i poca gent t'ajuda a fer-ho, no? Llavors, l'altre punt de dificultat és l'absència dels rituals que ens ajuden també, que són els funeraris, no? Allò que deien els pobles, no? Que anava tot el poble i ha estat molt bonic perquè hi havia molta gent, que tampoc és l'indicador més important, però vaja, allò que deia, estava ple i no han plorat, allò que es deia. I després portaven tots els rituals, no? De que la corbata negra i això, el que fèiem en realitat era compartir aquesta situació de dol i anar-la. Ja va tenir moltes dificultats durant un temps, jo crec que ara s'han recuperat bastant la dignitat dels funerals perquè es fan més personalitzats i es fan millor que fa uns anys, no? Que era molt despersonalitzat, però tot això es perd, no? I també hi ha exemples de com es pot pal·liar, més o menys, no? Un primer és el tema telemàtic, que sembla que ho vam comentar, no? Que jo he viscut un funeral online amb persones de tot l'estat, que eren companys de feina d'una persona que ha tingut una pèrdua molt important i la seva percepció és que ha tingut la mateixa sensació que un funeral presencial, no? I clar, i això a mi m'ha il·luminat molt de dir, ostres, doncs realment la presència transcendeix, es pot transcendir perquè si resulta que estàvem tots allà en el mateix moment, no? I es va fer una cerimònia que hagués estat presencial,
la persona receptora, no?, de tot aquest suport ho va viure intensament com una gran exercici de suport i de comunió de tota la gent, no? I vaig pensar, doncs està molt bé que hagi passat això, no? Perquè el que passa és que probablement és molt minoritari i hi ha poca gent que tingui la capacitat o la idea i la tecnològica i la procedimental per organitzar un Zoom, no?, amb 40 persones de tot l'Estat i viure-ho d'aquesta manera, no? Però vaja, sí que és un exercici interessant de com ens podem adaptar, no? I això també el que farà a mig termini és augmentar la proporció de dol complicat, que ara és del 10 al 15%, depèn d'aquestes condicions, doncs ara potser serà del 50%, no? I malgrat aquestes pal·liacions, no?, o malgrat tot el suport que poden rebre les famílies que es pot també delegar en una persona només que vagi així i que ho comparteixi, que vagi als rituals funeraris, o per exemple, aplaçar aquest rite funerari per quan es pugui fer, no?, en conjunt i amb participació de tothom. Bé, això són mecanismes, però tot i així, aquesta altra onada, no?, d'impacte, de dol complicat, també serà una onada molt important, perquè totes les persones, no?, aquestes milers de persones que han mort i aquests que es pot multiplicar per 3, no?, les persones directament, o sigui que hi haurà 60-80.000 persones que hauran viscut un dol especial i amb especials dificultats. I després també jo penso que l'altre factor que pot ajudar molt amb tot aquest impacte és la resposta de la societat, no?, que la resposta de la societat, si s'orienta cap a l'autocura i el compartir, penso que també serà molt potent per apaivagar una mica, no només el dol, sinó també tot l'impacte econòmic, l'impacte social que tindrà aquesta crisi i l'impacte sobre la percepció que tenim del final de la vida i la seva acceptació, no? Nosaltres estàvem duent a terme un projecte que es diu de Vic Cuidadora, que és de ciutat compassiva, comunitats compassives, des de fa 4 anys, que en altres indrets de Catalunya també ha començat a funcionar i a l'Estat uns quants, i que tenia la vessant cultural, diguem, de promoure una reflexió compartida amb la societat, amb la gent normal, que no són els metges, sinó la gent normal de la societat, sobre com podem millorar les actituds i els comportaments davant del final de la vida. I tenia aquesta vessant més cultural, informativa, hem fet moltes activitats, unes 25 o 30 activitats anuals, i tenia una vessant assistencial que havia començat fa poc, i tot això també s'haurà de reformular, perquè hi ha hagut iniciatives socials molt potents, però de vegades molt fragmentades, i ara hi ha una necessitat com de reordenar tot això, identificar noves necessitats, per exemple, solitud, no?, la gent que viu sola, la gent que té pobresa, que té dificultats d'accés, i potser els programes hauran de ser més integrats i més adreçats a aquestes noves necessitats, perquè si en tens diverses, pateixes molt més, no? Si tens dol complicat, pobresa, malaltia avançada i solitud, doncs això és un paquet de necessitats que li diem clúster, no? Si és que s'agrupen diverses necessitats que requerirà una intervenció comunitària, no? I aquesta visió comunitària conjunta amb els serveis sanitaris i socials de la comunitat i de la societat serà una de les eines fonamentals també per rehabilitar la societat de tot l'impacte que està tenint. O sigui, només les persones, però també, no sé, estem pensant què podem fer en aquest projecte de ciutat cuidadora, quines seran les sessions, com aniran les sessions que farem d'aquí 2, 3 o 4 mesos comparades amb les que anàvem fent, que és la mateixa sensació que teníem amb això de la presa de decisions, no? I que ara molta gent haurà patit directe o indirectament l'efecte de la pandèmia, no? I això sense saber quina serà l'evolució de la pròpia pandèmia, si això desapareixerà, si no desapareixerà, si anirà fent brots. Vull dir que aquí hi ha també
una cura de la societat i de les persones i una reorientació de la societat. Si una té solitud i una pèrdua i l'acompanyen, doncs això és una manera de pal·liar o de donar suport sobre això. Però també pel que la fa jo penso que és interessant perquè el que genera, els voluntaris sempre diuen que reben més del que donen, no? Perquè hi ha aquesta interacció, no? Amb les persones a les que donen suport, l'agraïment, que també penso que és un factor que pels professionals també és molt important, no? Aquest agraïment dels malalts, de les famílies, que encara que han viscut una situació molt difícil, agraeixen tant i expliciten l'atenció, doncs el mateix jo penso que també ens ajudarà bastant a sanar la societat tota aquesta plètora d'iniciatives que hi ha hagut de caràcter social. Cadascú des de la seva perspectiva, no? I sí que és veritat que molt fragmentades en el sentit que moltes eren individuals, això, per exemple, la gent que fa mascaretes, la gent que porta menjar, la gent que acompanya, que fa trucades telefòniques, o sigui que... I parlàvem amb la gent de serveis socials que ara, quan baixi una mica aquesta intensitat, hem de seure i veure com es reordena tot això i quina canalització i ordenació es fa de tot això. Segurament la resposta haurà de ser el més integrada possible, no? Perquè no sigui tan fragmentat i per fer-la més eficient. Això és, diguem, l'organització de la compassió. La compassió és un comportament individual, però es pot organitzar, perquè si no s'organitza, bé, doncs perd eficiència i perd efectivitat. O sigui que també hi ha una manera de canalitzar tot això. Es pot parlar de trauma social? Doncs clar que es pot parlar de trauma social perquè és aquest impacte que és a nivell individual i és a nivell familiar i dels professionals i del sistema, com que afecta també a tanta gent, tantes persones, i a més no només des del punt de vista de la salut, sinó també econòmic, de tota la incertesa i el canvi de valors i les respostes a tot això, és un trauma social. Per això jo dic que la societat ha de reaccionar amb aquesta visió comunitària de valors comunitaris i com redreçar una mica tot això, rehabilitar, no? Igual que les persones es rehabiliten, necessiten rehabilitació respiratòria després de la pneumònia post-Covid i necessiten rehabilitació emocional i social i també la societat necessitarà això. Sí. Però també és una oportunitat per fer palès i fer aflorar i donar valor a tota aquesta onada de compassió i de solidaritat que hi ha hagut, perquè també és veritat que hi ha hagut això, i per tant també és un valor social molt important. Ens curarem si ens tractem, perquè si no necessitem tractament, necessitem primer fer una reflexió sobre què ens ha passat i aquesta reflexió, hi ha moments, potser ara és un moment molt agut, però jo crec que s'ha de començar a fer una reflexió autocrítica també, de veure què podíem haver fet d'una manera diferent, que posi en valor també el que s'ha fet bé, no només dels professionals, sinó de la societat, perquè no sigui negativa, i després cadascú ha de veure amb una visió autocrítica quin ha estat el seu comportament i la seva resposta davant d'això. Jo crec que hi ha institucions o lideratges o així que s'ho han de fer mirar bastant en sèrio, perquè tot l'impacte que ha tingut sobre el sistema hi havia dèficits estructurals que han aflorat, però que ja existien, que, per exemple, el tema de residències, i bé, això requereix una reflexió que s'ha de fer assertivament i respectant a les persones, però s'ha de fer perquè, i si la fem i la fem ben feta, potser aquesta crisi haurà servit per reorientar el sistema residencial i constatar que ja hi havia malalts des de fa molts anys, que era molt complexa, que requereix més atenció, més finançament, més formació,
més professionals de la salut a dins, no? I més respecte també per les persones que hi són, però també pels professionals que els atenen, no? Doncs, bueno, aquest és un exemple molt clar de l'impacte sobre el sistema, no? I tots els altres serveis, no? que hi ha hagut respostes d'una plasticitat enorme, no? Perquè és allò de reinventar els serveis, no? Ara resulta que es reinventen els serveis dels aguts, però també la primària ha fet un esforç enorme, no? De reconversió, doncs ara ho farem tot per telèfon i ara ho estan fent, fan seguiments telefònics i no cal que vingui, resulta que funciona. O sigui que ara això, algunes d'aquestes coses es quedaran, no? Es quedaran, o per exemple la docència online, no? Que nosaltres estem fent tot online, no ho estàvem fent i hem tingut que aprendre. Doncs bé, algunes d'aquestes coses es quedaran i aniran molt bé, però hi ha d'haver una reflexió, crec, més serena, potser a mig termini, però sense tardar gaire, de què ha passat i com ha respost cadascú, no? I a buen entendedor, poques paraules basten. Que cadascú pensi si ha fet el que tenia que haver fet amb aquesta crisi, no? I jo no soc el jutge que ho ha de decidir, però sí que penso que tots l'hem de fer individualment i col·lectivament. Si la fem i hem reparat aquests danys, no? Aquests danys col·laterals, doncs potser tenim una societat millor, però també sap greu que el cost sigui tan elevat, no? Amb patiment, amb dolor, amb mortalitat, no? Amb morbilitat, amb esforç. Bueno, potser no calia que fos tan intens, no? Però bueno, si que ha vingut, la visió optimista és dir, bueno, mirem què podem fer perquè també hi ha una incertesa sobre si això es repetirà o no, però sabem que és possible que es repeteixi, no? Una pandèmia d'aquest tipus que ja ens alerten els epidemiòlegs de que sí, hi ha hagut diversos anuncis. Bé, doncs mirem la pròxima vegada si ho fem millor, no? I si ho fem... També hi ha resultats molt positius del tractament, que hi ha hagut una onada de recerca enorme, activa, urgent, de canvis de tractaments i tal, que també ha millorat molt el pronòstic de la gent que tenia pneumònia. Al principi, i estic parlant de setmanes, i ara els resultats que s'estan obtenint. I una èmfasi de la recerca brutal, d'assajos que eren impensables amb participació de milers de serveis i de pacients. És a dir, que hi ha hagut també aquesta resposta positiva, terapèutica, no només de la compassió, que avui ens hem fixat més en això, no? Però que ara els malalts responen millor, viuen més, ha millorat la mortalitat, ha millorat la morbilitat. I aquest és a part del tema de les vacunes a mig termini, també és una eina d'un cert optimisme de dir, bueno, estem millorant també la resposta sanitària pura i dura, que és la que cura més, la que disminueix la mortalitat, la que escurça el temps de malaltia. Això també està passant en paral·lel, no? Penso que forma part, diguem, de tot aquest context estrany, no? Però que també es pot fer una utilització positiva del confinament, més reflexiva, que és aquesta, no? També perquè era una eina, i és una eina fonamental per la prevenció. En aquesta onada, primer, que era molt preventiva i curativa, no? Aquesta primera onada, i també és cert que ha estat una eina fonamental per evitar l'extensió més gran, que ja ha estat molt, molt important, no? És un instrument. També jo crec que és una experiència de dir, bueno, ara com ho fem això, no? Per exemple, els que som més docents, la veritat és que ens hem tingut que adaptar i ho hem fet, no? Primer, identificant noves necessitats de coneixement, que tant per la curació com per el que necessiten els professionals, com amb les metodologies per fer-ho, no? Que és l'online, l'adaptació de tot això. I resulta que funciona bastant. O sigui que és sorprenent, no? Que hi ha accelerat coses que estaven fent amb més lentitud.
Hi ha tota una manera optimista positiva de veure tot això, no? Crec que el preu ha estat molt elevat, però també si fem tot això, potser som una societat millor d'aquí uns mesos, no? Que ha fet una reflexió sobre això. O sigui, jo crec que és la vulnerabilitat, no? Que esto es lo que hay, no? Que som molt vulnerables, o sigui que estàs bé i resulta, o està la societat bé i resulta que érem aparentment rics i sants i en 8 setmanes això canvia radicalment. És que està... I llavors potser el retornar a lo més essencial, no? Que és, bueno, que això em fa reflexionar sobre que els valors individuals, no? El sentit de la vida, el que m'ajuda a estar bé amb mi mateix, les relacions clau, no? Les prioritats fonamentals i tota aquesta onada d'humanisme, de veure què puc aportar perquè això estigui millor i què he pogut fer per fer-ho, no? I aquesta és la reflexió personal. I des del punt de vista més paliatòleg, dir, mira, tot el que havíem après ens ha servit una mica, no? Perquè encara que moltes de les intervencions són espontànies, també moltes estan basades en tot el que hem anat aprenent aquest temps. No? O sigui que no està mal l'aprenentatge d'això si el podem reconduir cap aquí, cap a aquesta reflexió més essencial, el que diem necessitats essencials. No?